la meva part possiblement és la menys pràctica, però és la que ha d'ajudar a entendre totes aquelles eines, no? que haurem de fer servir per fer màrqueting en el futur. No? Entendre el màrqueting tradicional, i per això al curs hem apostat per això, per començar en el màrqueting tradicional, és probablement aprendre quins són aquells mecanismes que haurem d'haver assumit per abordar el que seria el màrqueting digital, el màrqueting 2.0 o l'e-màrqueting, el màrqueting de nova generació. Quan abordem la part de digital, veurem que molts d'aquests mecanismes es mantenen en vigència, però tenen altres variables, com per exemple el públic final, com per exemple com el públic final participa de tots i cada un d'aquests mecanismes, d'aquestes palanques que us parlàvem del màrqueting tradicional, de forma directa, a través de les xarxes socials, per exemple, o a través d'aquesta capacitat de participar que té l'usuari en totes les fases del negoci. Per exemple, veurem com hi ha empreses que innoven no des d'un departament tancat en una habitació, en un laboratori, sinó des de les xarxes socials. Veurem com les empreses es comporten canviant el seu canal de distribució i quins resultats obtenen. Els canals de distribució, abans de l'era digital, eren rígids i costosos. Avui són molt més flexibles i molt més globals. Veurem casos d'e-màrqueting d'empreses que ens són properes. Intentem en les presentacions ser el màxim de propers en la majoria dels vostres negocis, que són o d'àmbit local, o d'àmbit nacional, o d'àmbit internacional, però que s'estan coent aquí. Està molt bé i és molt necessari estudiar Danone i estudiar Coca-Cola, perquè d'allà n'extraiem grans veritats de màrqueting, però també està molt bé estudiar empreses de comerç o petites empreses industrials i com es desenvolupen, perquè probablement s'assemblin molt més a les vostres empreses o a les vostres emprenedories. Après això, després els meus companys us explicaran com ells us desenvoluparan les eines i us donaran informació i recursos per desenvolupar les eines per moure-us en el que seria l'e-màrqueting. A partir d'aquí, la meva presentació és la inicial, dura aproximadament unes 10 hores, amb 3 sessions, i veurem 3 mòduls diferents. Aproximadament tenim un índex així, un mòdul en què treballarem els matisos o el procés de màrqueting a e-màrqueting, veurem com la marca agafa la seva pròpia transformació dins de l'àmbit digital, veurem com innovació i model estratègic interactuen i es fusionen constantment amb el pensament de màrqueting, i veurem el que seria com hem de rebatejar o de reconsiderar un model base de màrqueting, que és el màrqueting mix, dit ara e-màrqueting mix. És una aportació, en aquest cas meva pròpia, que ajuda a entendre aquest mix d'elements que ens ajudaran a desenvolupar un màrqueting amb efectivitat. Entendrem i veurem, descobrirem què és Internet 2.0, què és o què hauria de ser el 3.0, 4.0, etc., que tots en parlem, tots en sentim constantment i moltes vegades no l'acabem de clarificar, què són les bases de les xarxes socials, algun cas d'e-màrqueting, i acabarem aquest primer dia amb conceptes clau. Després veurem farem una passada pel management per veure com us deia al principi, màrqueting coordina totes les àrees de la companyia. Treballarem la coordinació des del model competitiu, el model competitiu per internet, i ho veurem. Evidentment, no és un curs de management, ni la meva missió és explicar-vos management, però sí que veurem com el màrqueting s'integra en el conjunt de desenvolupament de la companyia. I finalment veurem una petita, això l'últim dia si tenim ocasió, veurem una petita teoria que jo tinc, que tinc pròpia, com a pròpia, i que el que farà serà ajudar a entendre tot el procés de màrqueting i tot el procés de desenvolupament de les companyies en el nou context, en el context de 2.0. Amb aquest índex treballarem i jo crec que aquest índex us servirà per, com us deia al principi, qui ja entengui màrqueting, qui ja el domini, qui ja el treballi, doncs practicar-lo des de la vessant 2.0 i entendre quines són les seves variables, i qui no, us garanteixo que entendreu, o la meva missió està en intentar-vos garantir al màxim que qui no estigui en l'àmbit del màrqueting ja avui treballant
pugui entendre els seus mecanismes, les seves aplicacions i com de forma directa us pot ajudar en el vostre negoci.